Els bikers tenen una nova cita al calendari. És la Volta a la Mola, que celebra la seva primera edició aquest diumenge amb uns 400 ciclistes inscrits. Aquesta prova l'ha impulsat el Club Esportiu Terra Bike amb l'objectiu d'oferir una cursa atractiva, ja que passa per un entorn únic i protegit i a la vegada exigent. Són 88 quilòmetres de distància i 2.800 metres de desnivell. Gairebé la totalitat del recorregut passa per pistes forestals. Tenim un pulmó increïble, que és el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac, i que ens permet gaudir de la muntanya dia a dia, no únicament amb bicicleta, sinó anar a córrer, a passejar o anar a buscar bolets, com dic jo. Llavors, jo crec que el que fem amb aquesta prova és obrir aquest parc a gent de fora del nostre entorn perquè puguin gaudir i conèixer aquest tipus de terreny que tenim, que és emblemàtic per nosaltres. La Volta a la Mola té la sortida i arribada al camp de futbol del Poble Nou i comptarà amb 5 punts d'avituallament. A més, l'organització posarà a disposició dels bikers assistència mecànica. Els participants duran un xip per tenir un control precís del temps invertit i poder millorar-lo en properes edicions. La idea és fer-ho continu, aquesta ida de continuïtat, i fer de la Volta a la Mola una prova èpica i mítica per la zona del Vallès Occidental. Tot i que la prova no és competitiva, hi haurà premis per als tres primers classificats i diversos sortejos.